Ens trobem al conjunt monumental d'Olèrdola i concretament un dels barris fora muralla de la ciutat medieval, el Pla dels Albats. Aquesta és una de les tres intervencions que estem duent a terme aquest any. Les altres dues es faran al voltant de la muralla romana. Concretament, continuar destapant la cara exterior i, finalment, acabar la intervenció a una de les torres de la muralla, en la qual exteriorment és medieval, a l'interior tenim la muralla romana i estem excavant els nivells de la torre ibèrica precedent en aquesta muralla. En aquesta campanya hem obert una cala de 5 metres d'amplada davant de la façana principal de la porta de l'església de Santa Maria. Aquesta cala era per intentar veure com era el nivell de circulació, l'entrada a l'església, i també per veure com eren les tombes, si hi havia tombes i com eren les tombes que es trobaven en aquesta àrea. Sota el nivell d'enroc que hem excavat, hem trobat un paviment que discorre paral·lel davant de la façana, hem trobat un mur, una banqueta, que es recolza en aquest paviment i a la paret de la façana, i a l'altra banda un seguit de tombes de diferents tipologies i de diferents èpoques. De moment, portem excavades 7 tombes, de moment. Les tombes del Pla dels Albats es caracteritzen perquè estan tallades a la roca, i són de tipus antropomorf, és a dir, la capçalera de la tomba està molt ben definida. El fet que es diguin tombes olerdolanes fa que hi hagi un interès constant sobre el cementiri del Pla dels Albats i el cementiri de Sant Miquel. Els treballs que hem fet nosaltres al Pla dels Albats el que intenten és definir tota la grandària que tingui el cementiri, com són aquestes tombes, si són de tipus familiar, social, com s'encabeixen dins del teixit de la topografia mateixa del Pla dels Albats i després intentar afinar la seva cronologia. Les intervencions arqueològiques que estem duent a terme al Pla dels Albats s'inclouen dins d'un gran projecte científic de recerca per tal de conèixer com es produeix aquesta transformació des del que és el món romà al que és el món medieval, intentant comprendre la interactuació d'aquests cementiris amb les seves esglésies i amb els seus hàbitats o aglomeracions, si voleu, urbanes o rurals.